Som aquí en un nou episodi del podcast del Girona Orgull Gironí, avui amb una persona molt especial, un empresari del món de la comunicació, amb un peu a Girona, de fet el veiem sovint, o pràcticament cada partit a la Llotja, aquí a l'estadi de Montilivi, i un altre peu a Madrid per la seva activitat professional. Això sí, sempre llueix l'orgull gironí allà on va. Ell és en Jordi Bosch. Jordi, què tal? Com estem? Molt bé, Albert. No sé si hauria de dir magnat de la comunicació. No, perquè primer has dit que era empresari i jo, de fet, sí, porto una empresa bastant grossa, però no sóc el propietari. Per tant, m'agradaria dir que sóc el propietari, però no ho sóc. Llavors no t'he de dir empresari? Soc directiu. Soc el president de la companyia i tinc molta responsabilitat i per tant, doncs, pots dir el que vulguis. Però vas començar, com de fet comença la majoria d'aquests casos, perquè tu ets periodista, doncs fent premsa local, fent premsa a Girona. Totalment, i vaig començar i d'alguna manera segueixo, perquè tinc la sort d'escriure, tinc la sort de parlar per ràdio i això em vincula molt a la meva professió, la que vaig començar de ben petit, i a Girona més, on he intentat ser sempre la mateixa persona, no? Jordi Bosch, per aquí, de la plaça Poeta Marquina, soci, crec, 89, del Girona. Els meus nebots porten el control, i a mi no m'agrada portar el control perquè vol dir que et fas gran. Vol dir que em faig gran i que falta algú, no? Perquè a vegades em diuen, mira que bé ha baixat, no, que bé no, que ha baixat el número del carnet, perquè no és així. Però efectivament jo tinc aquesta vinculació de sempre amb el Girona i que comença molt abans de la meva vinculació periodística, sent un cadell, sent una persona de 16 anys. L'any que ve farà 50 anys que jo vaig fer la primera notícia, remunerada, per cert, i el juliol del 2026 farà 50 anys, va ser el juliol del 76, i era una notícia sobre una cosa del Girona. Recordes què, o no? Sí, recordo. Era una notícia que explicava que la magistratura de treball anava a resoldre els contractes de dos jugadors que crec que eren en Nieto i l'Abete. Vaja, o sigui que era una polèmica. Una polèmica, sí. De fet, era per l'agència F. Vaig ser primer corresponsal de l'agència F i després ja vaig estar en el circuit que liderava Narcís Planes, en el diari, a Los Sitios, a la Girona Deportiva, Ràdio Girona, etc. De fet, vas pràcticament néixer amb vistes a Vista Alegre, perquè vas néixer a l'Aliança. Vaig néixer a la clínica de l'Aliança i el meu pare deia, el meu pare havia jugat amb el Girona, havia estat directiu del Girona també, el meu pare deia que des de l'habitació es veia el camp, no? Sí? Ah, jo ho deia per dir, però realment eren vistes a... M'he casat amb el vostre pare i amb el futbol, concretament amb el Girona. O sigui que això del Girona ho portes a la sang de família tota la vida. Sí. I el meu pare, quan el vam enterrar amb l'escut del Girona. Sí? Sí. I tu també t'agradaria una cosa així o no? A mi m'agradaria allargar-ho tot el possible. Vas néixer a davant de a la clínica Vista Alegre, sí. I allà deus tenir els primers records com a aficionat al Girona, si no m'equivoco, amb el pare, amb l'oncle. Era quan et donaven cacaulat amb conyac? No, efectivament, perquè l'estadi estava prop del riu Ullà, no dic al centre, perquè el Girona era molt petit encara, i els meus primers records no són, diríem, de resultats futbolístics, sinó és d'anar al futbol, no? Amb el meu pare, amb el meu tio, Juli, tenien sempre el mateix lloc, molt prop del carrer del Carme, i amb algunes idees. Jo crec que la primera borratxera de la meva vida és perquè jo a mitja part sortia i anava al bar Benivent d'en Pablito, al carrer Pasqual i Prats, i la Ramona ja tenia els dos carajillos pel meu pare i pel meu tio i un cacaulat per mi, que hi fotia un raig de conyac perquè feia molta fred. I aquí vaig començar, doncs, diríem, etc. Recordo que era l'època que en Pere Segué era president, per primera vegada, i quan passaven els venedors de caramels, que els hi vaig dedicar una vegada a l'article, els dos venedors de caramels, el crit de «Ai, caramelos, xicles, darlings», de la mateixa manera que passaven per allí a vendre els números per la pilota. És a dir, hi havia una musicalitat i unes frases a aquella època, i començo a anar-hi, però jo realment quan
quan a mitja part era molt divertit perquè els nens sortíem a jugar a pilota i de cop i volta sortia en Periquín, que era un personatge molt conegut de Girona, un dels germans Mitjà, el seu germà havia jugat amb el Girona, que sortia i era una mica una de les persones de l'estaf que ajudava a Vista Alegre i llavors espantava els nens amb un pal i els nens sortien corrents. Eren unes cerimònies. Però realment el futbol jo el segueixo des de Montilivi, no? Des de l'inauguració. Exacte, tens més record en l'aterratge del Girona aquí a Montilivi, que això estem parlant de l'any 70. No, són records amb resultats. Sí. O sigui, hi ha un moment que quan t'agrada el futbol i tens 11, 12, 13 anys, te'n recordes de memòria de tots els resultats, de què ha fet els gols, I aquella és l'època precisament en què, per edat, tinc 11 anys marxa la Girona de Vista Alegre. Quan s'inaugura. Jo tinc 11 anys quan s'inaugura el juliol de 1970, crec que el juliol o l'agost de 1970, exacte, i tinc el record perfectament de com vam anar amb el meu pare, de la cua com era, on te vam poder aparcar, el caos que va haver-hi. Del teu primer dia, aquí, de la inauguració. El lloc on te vam estar veient el partit, amb qui estàvem, que després amb Balmany ens va portar a veure en Kubala, que era el secretari tècnic del Barcelona. El primer partit de Montilivi va ser amb el Barça, va ser la inauguració. Sí. Es va retardar un any perquè es anava a inaugurar el camp i es va tenir que retardar, no havien acabat les obres. I el primer record del primer partit de Montilivi és aquest. Certament, els gironins, els diumenges, anàvem a veure com anaven les obres, a un turó d'aquí darrere, es anava a veure les obres, i per tant era un aconteixement. De fet, Los Sitios de Girona va publicar aquell dia l'acontecimiento del siglo a la secció d'esports. O sigui que hi havia unes ganes d'inaugurar un camp que va ser una fita extraordinària. I tu al cap de poc, perquè si tenies això 11 anys, ja vas venir pràcticament aquí a escriure sobre el Girona. Això passa dels 11 als 16. Sí. És un canvi molt gros, no? Però són 5 anys. Els primers anys són molt bons de Montilivi. Sí. El Girona, la tercera divisió havia passat de ser de 8 equips a 4. 4 grups a nivell de tota Espanya, amb la qual era un grup que ja no veies només el Sant Andreu, el Calella, el Masnou i l'Europa, el Nàstic, sinó que veies, era un grup valencià, català, balear. I, per tant, hi havia, la gent veia l'Alcoià, o venia l'Atlètic de Balears, o venia el Poblense, o l'Eivissa, o el Xàtiva, va ser maco, van ser uns anys maco, vam jugar promocions per pujar a segona divisió, que és la gran idea. Jo vaig néixer l'any que es va baixar de segona, l'any 59, i era la gran il·lusió del Girona era pujar algun dia a segona una altra vegada. I crec que van fer amb el Villarreal, amb el Còrdova, unes promocions, i era un moment que el Girona va tenir en aquells primers anys de Montilivi una característica de club provincial, de club de les comarques, no? I realment hi venia molta gent al camp. Però llavors, al cap d'un temps, tu marxes a veure... a treballar a Madrid, llavors suposo, no sé si aquesta vinculació amb el Girona et va costar més o no. No, perquè, a veure, aquells anys jo anava molt al futbol, anava sempre, venia sempre al futbol, i a partir dels 16 anys, fins als 24, jo treballo com a periodista a Girona, primer com un aprenent, començo a estudiar, però de seguida amb 18 anys em posen en nòmina al diari, cosa que ara costa molt. Però en aquella època els diaris estaven creixent, perquè és l'època de la transició política, quan creixen. Jo també feia informació política i també feia esportiva. Jo, durant molts anys, aquells anys vaig fer per Ràdio Girona, per Girona Esportiva i pel diari Los Sitios de Girona, feia els vestidors dels partits de casa i la crònica del partit dels de fora. Vaig començar fent segona B, vaig baixar, ho dic en primera persona del singular, o vam baixar a tercera, vaig acabar preferent. Allà preferent va ser horrible veure que 3 anys abans estava vam tocar fons, sí. Vam tocar fons, i vaig dir, els he deixat a tercera, perquè després de pujar a tercera és quan jo me'n vaig anar a Madrid. Cròniques, fins i tot, algú m'ha dit des del bus que havies arribat a fer. A veure, en aquella època només hi havia una persona que el seguís, que era jo. Llavors, a vegades,
el bus esperava, perquè a més es feia molt en bus, era molt sacrificat, és a dir, l'economia no facilitava agafar l'avió per anar-te, no sé, anaves a bus a travessar tota Espanya. I a vegades tornant, un cop havíem arrencat i tal, esperava perquè en Jordi Bosch pogués donar la crònica. Donava la crònica, feia la connexió. És cert que algun jugador em feia alguna broma, perquè sempre entrava algun jugador a la cabina d'aquella gasolinera. He arribat a fer una crònica amb els pantalons baixats, perquè ja saps com són els futbolistes, sempre estan de broma i jo seguia. Intentant aguantar el tipus. Aguantant el tipus, sí. Sí, d'anècdotes en deus tenir moltes, i fins i tot algunes que no es deuen poder explicar. Deies, per què marxes a Madrid? Marxo no tenies ni 30 anys, no? No, 24. 24. Jo havia fet tot això, durant la setmana feia la informació política i el cap de setmana l'esportiva. Tots érem pluriempleats i fèiem de tot i vivíem en aquesta situació amb normalitat, com una gran oportunitat, no? I per mi jo estic molt content d'aquells anys juvenívols, que són els que, gràcies a ells, jo he tingut després una trajectòria professional de gran treball, de gran feina i amb gent del nostre entorn, més grans, que ens va donar suport sempre, en Narcís Planes, en Jaume Sureda, en Víctor Gai, en Pablito, en Miquel Gil, en Narcís Sant, gent que ens va estimar sempre i ens va ajudar. Me'n vaig perquè havia de fer la mili. I quan vaig arribar em vaig instal·lar a Madrid i vaig poder-me alliberar de la mili, però m'havien ofert la corresponsalia de l'Avui, política. Clar, per un nano de 24 anys que li agrada la política, fer de corresponsal polític i em vaig quedar. Són potser els anys que he estat més allunyat del Girona. Clar, perquè llavors no podies venir o venies de tant en tant? No, era un proletari, no podia baixar cada cap de setmana. No hi havia l'AVE per anar amunt i avall. No hi havia res, ni m'anava. Llavors no podia fer-me la meva agenda. I, per tant, però, com que era gran aficionat al futbol, vaig demanar a l'Avui que em fessin passis del Bernabéu, de l'Atlètic de Madrid i del Rayo Vallecano. Carai. I jo m'anava al futbol, vaig veure totes les temporades d'aquests anys d'aquests equips i quan venia a Girona cada 2 o 3 setmanes a veure la meva família, els meus pares, doncs si coincidia amb un partit del Girona, òbviament hi anava, perquè he mantingut a més la condició de soci sempre. Clar, havia de coincidir perquè, evidentment, si dius que venies més o menys cada 2 setmanes a veure la família, doncs era quan el Girona igual podia jugar aquí a casa. Després d'això vas tornar a venir aquí a Girona. Vaig tenir molt jove, 27-28 anys. Que tampoc hi vas estar tant a la primera etapa a Madrid, no? Jo els últims 40 anys, 37 he estat a Madrid. Hi ha 3 anys que no hi estic perquè torno a Girona perquè vaig ser director del Diari de Girona. Molt jove. Sí, realment va passar tot molt ràpid. I estaves a Madrid, suposo que hi devies estar... És a dir, la teva adaptació a Madrid va ser bona, em vas quedar enamorat? Has encantat. Jo m'ho passava pipa. Pensa que era com una vida d'estudiant, però amb algun caler. Saps? És a dir, i a més amb les oportunitats que et donava una corresponsalia de connectar amb gent i d'anar a estrenes, d'anar a veure espectacles, de conèixer gent molt interessant. I de cop et truquen... Era el final de la movida. Jo visc el final de la movida i visc el moment de la Quinta del Buitre, per exemple. Jo faig amic de tota la Quinta del Buitre. Som molt amics i continuen sent amics meus. Però de parlar-hi de tant en tant, de poder-nos... Jo diré una cosa que no se sap. Jo sóc el padrí de casament de Manolo Sanchís. Què dius ara? Sí. Perquè va venir aquí a un casament i li va fer tanta il·lusió veure el padrí, que era un amic solter que portava el ram, això a Madrid no existeix. Però havies d'anar a veure molts partits Jo hi anava, però jo, esclar... Del Madrid per fer-te amics dels jugadors i anar i ser el padrí. La raó és la següent. El dia que jo arribo a Madrid, truco en Xavier Julià, que jugava amb el Castilla. El Xavi Julià, que després ha estat aquí a Girona, secretari tècnic, amb el seu germà Narcís, és el net del mític Avi Julià, que és l'home que va portar la pedrera del Girona durant molts anys. És una de les grans icones de la història del Girona. I som cosins segons. I quan jo vaig anar cap a Madrid em va dir et vinc, no puc venir a buscar, però veuràs 2 tios que em venen a buscar. Eren en Mitchell i en Martín Vázquez. Carai, 2 exjugadors del Madrid. Del Castilla, amb ell. Llavors... Ell jugava amb el Castilla. I llavors, a partir d'aquí, vaig fer coneixença amb aquesta gent. És clar, entraves a totes les discoteques, entraves tot arreu, tothom s'hi costava, etc. Mai vaig aclarir que lo suficientment, potser, que jo amb el Madrid no volia saber res, però és un tema personal i d'amistat que fas amb una gent i va ser molt sa i em van respectar sempre el que pensava, no?
Jo amb el Madrid no em vull saber res, Home, ja, però arribar a ser Però padrí llavors ell va venir a un casament i va dir, escolta, està molt bé això que feu a Catalunya, que el germà, un amic solter i tal, vull que m'ho facis. I ho vaig fer-ho, està gravat en vídeo, vaig fer-ho, i ell ha vingut molt aquí, ha vingut de vacances aquí, ha estat a casa meva a Girona, ha estat, que ara va venir fa poc. És que em poso al teu lloc i penso que et devia fer pena fins i tot marxar de Madrid No, després d'aquells 3 anys. Perquè, clar, però per mi va ser important. Tenies una vida... Vivia al carrer Santiago Bernabéu, número 6. Carai. Des del llit veia la façana del Bernabéu. Sempre, des de la finestra has vist els camps de futbol Des dels peus, més aviat. D'allà on has estat. Sí. I et truquen per venir a fer de director d'aquí al Diari de Girona i no t'ho penses? Amb en Joan Oms, que en Joan Oms també ha estat una persona molt lligada al Girona, sempre, l'ha ajudat molt, va morir fa poc, amb en Jaume Casademont, en Pere Alzamora, industrial importantíssim de les comarques gironines, de la Garrotxa, tots 3 grans empresaris, em van ensenyar i em van ajudar molt, i em diuen, has de venir cap aquí, perquè en Jaume Sureda, que era el director, jubila, i necessitem un tio jove. I m'hi vaig llançar. És cert que aquest upgrading, de passar a ser director, em va obrir després unes determinades portes. Perquè recordo que el Joan Tàpia, que el havíem fet director a La Vanguardia, em va dir, és el mateix ser director del Diari de Girona que ser de La Vanguardia, perquè els problemes són els mateixos, només que els teus són 100 vegades més petits que els meus, els seus 100 cops més grossos. Però, per tant, el diari s'havia de fer, havies de prendre decisions, havies de prioritzar informacions, havies de dir que sí i que no, i aguantar les pressions. I això va ser un màster impressionant. I amb només 3 anys. En 3 anys, perquè va haver un canvi empresarial i després va coincidir amb que vam anar a Madrid perquè em va sortir la possibilitat d'anar a la tele. Llavors vas tornar en aquests 3 anys a viure al Girona molt de prop. No sé si tornar a escriure fins i tot del Girona o llavors... Sí, jo venia sempre... No. Jo tenia un espai diari. Però encara en tens una columna a les contres setmanal, i després tenia l'editorial per anar repartint, si feia falta. Però sempre vaig estar al Girona, venia al Girona, em movia, perquè, tampoc érem gaires, però anava per la tribuna amb el meu puro, anava saludant, etc. Ja fumaves llavors, puros? Sí, tant. Jo des dels 16 anys fumo puros i mai he fumat cigarros. Des dels 16, eh? Sí. Jo fumo amb un doble corona. És un puro que t'aguanti tot el partit. Però és més car encara, no? Aquella època jo feia fàries i feia canaris. Ah, val. Ara ja vaig per la cosa de l'Havana. Val. Ja no sé on érem. No, érem que aquella època, aquella època, òbviament, ho vaig seguir-ho, com sempre, fins que vaig marxar una altra vegada i me'n vaig anar a Madrid. Però estimant-te el Girona com te l'estimaves, és a dir, costa més ser crític amb el club? No, jo no soc crític. No ho eres, mai ho has estat. Home, però com a director del diari segurament hi havia coses que et costaven de gestionar. Ho has de situar en un entorn de màxima dificultat. I segon, el director del Diari de Girona li interessava que el Girona anés bé, com li interessava que anés bé el Figueres i el Palamós. En aquella època el Figueres i el Palamós anaven molt bé. I havia anat al Camp del Rayo a veure el Figueres i el Palamós, que en aquella època, quan havien arribat a posicions que no tenia malauradament el Girona, però jo anava a treure el cap. I per tant, a tu t'interessa que l'equip vagi bé. Llavors, això estava en mans, òbviament, dels responsables de la secció. I ells feien el que volien. Ara, evidentment, l'entorn del director d'un diari de Girona, com passa el de Tarragona o el de Lleida, és, diríem, crear les condicions perquè les coses de la ciutat puguin créixer i puguin conèixer-se, i si has de criticar, critiques, lògicament, el que està mal fet. T'agradava ser director del diari? Sí, vaig veure que m'agradava manar. Ja no he deixat de manar. Van ser els teus inicis. Van ser els meus inicis. Ja he manat sempre, després. Llavors... A veure, ja ho dic amb una mica de distància, amb molta broma, la gent que em coneix, que m'està escoltant avui, pot dir que és boig i tal, no. Sí, boig, però ja sap el que es fa, ja. No, la gent que coneix sap que jo m'agrada riure molt de mi mateix i prendre amb distàncies les coses. Jo sóc una persona molt agraïda amb el que m'ha passat i amb la gent que m'ha ajudat. Jo he tingut molta sort. Jo he tingut molta sort a la meva vida. I, per tant, ho agraeixo i intento ajudar qui puc.
I aquesta mateixa sort va portar després una altra vegada a Madrid va a ser ocupar una un altre casualitat. alt càrrec? Va ser casualitat. Va ser una casualitat perquè va coincidir en el temps. Llavors, Miquel Roca, que llavors era el portaveu del grup parlamentari català, em va dir que va oferir la possibilitat de ser conseller de Ràdio i Televisió Espanyola, que tenia una designació parlamentària. En aquell moment, Televisió Espanyola era gairebé un monopoli, i vaig estar allà un any i mig, i quan vaig acabar em van proposar passar a ser secretari general, ja executiu, de Televisió Espanyola. I vaig estar 14 anys amb 7 directors generals diferents. Mira, precisament això t'anava a dir, ostres, un càrrec d'aquestes característiques, amb sempre canvis polítics pel mig, és difícil mantenir-se... Home, has de navegar una mica. Has de navegar una mica, has de ser... Devies saber molt, prudent, doncs. No, has de ser prudent, has de ser eficaç, has de ser lleal, i lleal vol dir que també la Televisió Espanyola era un organisme molt polititzat. Tampoc t'havies de participar dels processos de politització. I hi havia molts espais per actuar de manera professional i també per intentar matitzar algunes coses en els teus jefes. Jo tenia 2 caps, que eren el president de Ràdio Televisió Espanyola i el director de la cadena. Jo era el segon, jo estava a la cadena. I allà, de cop i volta, vaig descobrir un món nou, que era el de la televisió, al que m'hi porto dedicant 35 anys. I quina era la teva feina exactament? Perquè, és a dir, pel que ens Era has el explicat, lampista. fins ara la gent no se'n pot fer una idea, però aquella tasca en concret... Era el lampista, el que et diuen un fontanero. Ets el número 2, per tant, tens un 1 darrere de l'organització, que era molt grossa, parlem d'organitzacions de pràcticament 10.000 persones, Sí. I per tant tu havies intentat, era com una subdirecció, tu havies d'alguna manera de cohesionar que tot intentés funcionar. I després havies de compartir les responsabilitats amb el director, amb els temes que ell no hi podia arribar. Els directors estan molt vinculats a l'activitat institucional, que jo no en feia, diríem, d'aquestes de donar comptes de les Corts, al Congrés, etc. Però sí que ho feia parlar amb les comunitats autònomes o amb institucions diverses, però després hi havia àmbits en els quals tu te n'havies de dedicar, per la seva importància, t'havies de dedicar un temps a coordinar. I em vaig passar tots aquests anys coordinant, entre altres àrees, esports i cinema. De fet, vas tenir bastanta feina amb els drets del futbol aquella època, si no m'equivoco. Bueno, jo vaig viure tota la guerra del futbol, nosaltres teníem una actitud, diríem, la posició de Televisió Espanyola és que el que li interessava era tenir la selecció espanyola i la Champions, Sí. però per tant vam tenir que lluitar per tenir la Champions. Ens vam allunyar de la Lliga Espanyola perquè estava en mans de la Forta i després de Canal Plus també, i aquí ja no hi vam poder entrar. Es havia perdut uns anys abans i eren les televisions autonòmiques que donaven la Lliga aquella època Espanyola. que ja remenaves més caix, ja podies venir quan volguessis a Montilivi o no? Sí, ja podia venir més. A més, es dona una cosa, que el meu pare entra a la Junta de Girona amb en Pere Seguer, a la segona etapa d'en Pere Seguer, i que van entrar un grup de veterans, aquelles etapes que semblava que el club se'n anava a l'aigua i sortia un grup, i van sortir un grup al voltant dels veteranos. Hi havia en Pere Seguer, el meu pare, el Seri Bosch, hi havia en Jaume Corbet, hi havia el Surdo, hi havia tot aquest món va ajudar. Van ajudar en aquesta etapa de fer. Després ell es va quedar amb totes les etapes que van haver-hi en Jordi i en Narcís Roche, pare i fill, l'Antonio Escudero, en Pere Plantalenc, totes aquestes etapes que van haver-hi. I després l'etapa que hi ha posterior, que hi havia en Jordi, en Gusó, en Josep Gusó, perdó, Josep Gusó, pel qual jo tenia, el meu pare i jo, molt carinyo des de joves, i crec que va ser una persona tan atrevida que va donar els passos que van anar encarrilant cap a aquesta possibilitat. Jo crec que sense ell no haguéssim mogut tot això, aquells 2 ascensos seguits. Jo vaig anar amb el meu pare a Alcalà, a veure aquell partit de l'ascens de segona B, i per tant, ja tinc més possibilitats de venir. Però són al principi anys de molta dificultat, molt difícils, de supervivència, doncs, a vegades que
no garantida, no? Quan comença la temporada no saps si les fitxes seran admeses i tal. I van ser uns anys difícils fins que es dona la volta, a poc a poc. Llavors, tu deixes en Ràdio Televisió Espanyola, fitxes per Endemol inicialment. Ara fa 20 anys. 2005, me'n vaig en Toni Cruz i en Josep Maria Mainat, fundadors de la Trinca, dos dels fundadors de la Trinca i de l'empresa Just Music, una altra persona que ja ha desapareguda, que és Álvaro de la Riva, em proposen ser el primer empleat d'Endemol a Espanya, perquè abans Endemol, que era una empresa que va fundar John de Mol, el creador de Gran Hermano, tenia dues empreses a Espanya, una a Madrid, que es deia Zeppelin, i una a Barcelona, que era Just Music. I llavors em van proposar que fos el primer que tingués la samarreta i creéssim Endemol a Espanya. I després, en els anys següents, vaig ser conseller delegat d'aquesta empresa i quan ells es van retirar, en Toni i en Mainat, vaig passar a ser el president de l'empresa. De fet, si no m'equivoco, aquell any, el 2005, Ara, sí. Pot ser que sigui el que hi agafes El tant 2005. prestigi que et proposen per fer el pregó de fires de Girona? Primer vaig fer el pregó de Setmana Santa. Aquest no el teníem controlat. Primer vaig fer el pregó de Setmana Santa. Vaig fer el pregó de Setmana Santa. I que va estar molt bé i tinc un record extraordinari com a gironí, que és que el bisbe Carles Soler vam anar a dinar i els de la Junta de Confraries li van dir: Jordi, si vols, doncs pots sortir a darrere la professor. I ell va dir: home, no, jo no ho faig tan bé, però tu vine a dalt de la catedral a rebre la professor. I quan hi ha un moment màgic de la professor de Girona, que els gironins que l'hem vist aquest moment és: es tanquen totes les llums, arriben els manaies i es puja la creu es puja estesa cap a dalt, mentre es canta el Crec en Déu, etc. Es fa un i tal, sense llums, etc. I el bisbe allà dalt, esperant, sol. Bé, doncs aquell any hi havia el bisbe sol, en Jordi Bosch el cantor. I per tant aquell moment doncs, és extraordinari. El pregó va venir anys després, va venir uns anys després. Però va ser aquest, el canvi de l'any de Televisió Espanyola? No. Va ser... No, ja portava 10 anys jo a l'empresa. El pregó es fa l'últim any d'en Carles Puigdemont com a alcalde de Girona, abans de que sigui president Puigdemont. De fet, ell és qui si no m'equivoco, et proposa perquè facis el pregó, perquè diu que tu sempre has mostrat una mica aquest orgull gironí del qual sempre parlem i que dona nom al nostre podcast arreu, allà on vas, no? I com un ambaixador del que és Girona a tot arreu. Em va convidar, va dir un dia: anem a dinar. I vam anar a dinar i vam anar a la plaça Sant Agustí i allà em va dir: has de fer el pregó. I jo dic: escolta, pregó de fires allà davant de tanta gent, etc. No, ja has fet la Setmana Santa. Sí, però la Setmana Santa va ser la Fontana d'Or. I jo vaig dir, escolta, vols dir que ens ho pensem l'any que ve? No. A mi m'agrada molt que ho facin periodistes, etc. I llavors, doncs, vaig passar... No es podia dir. I llavors vaig passar 2 mesos que jo anava caminant sol i parlant... quan caminava parlant sol pel carrer. O sigui, jo anava assajant. Ja començaves a tenir el pregó al cap, I llavors, quan veies una cosa, veies... Vés entrat aquí, et suscitaria una idea, vaig parlar del Girona i vaig acabar cridant: visca el Girona Futbol Club. Sí, senyor. De fet, per preparar l'entrevista vaig recuperar aquell pregó que començava dient alguna cosa així com que eres ostentosament gironí. Sí. Que t'agradava ser ostentosament gironí. Sí. I el fet és que hi ha molts caps de setmana que jo poguent anar des de Madrid, que estàs al mig, cap a l'esquerra, cap a la dreta, cap a baix, que a vegades ho he fet. Jo, per exemple, he anat molt a Andalusia, m'anava molt al País Basc, que és la mateixa distància, estem a 712 quilòmetres. Tu no sé el drama que era per mi, quan vaig començar a viure a Madrid, anar de Girona a Madrid. Jo hi he anat de tota manera. Què vol dir de tota manera? De tota manera, hi he anat amb autobusos, hi he anat amb el tren Costa Brava, amb lliteres, amb 5 persones més en el departament, i he anat en cotxe, i he anat com he pogut, sense autopista, entre Saragossa i Madrid. Cuidado.
Llavors, bueno, paraves a uns llocs tremendos, que millor no entrar en detalls, de carretera, i bueno, però hi he vingut perquè a mi m'omple, i quan és l'estiu, no només Girona, sinó que la proximitat de la costa mi donava un aire que, bueno, jo vaig dir, jo estaré aquí a Madrid, treballaré aquí a Madrid fins que s'acabi, però jo vull venir tot el que pugui, i ara vinc sistemàticament. Per tu és això l'orgull gironí? A veure, jo sé que ens hem fet una mica pesats amb alguns que diuen home, que Girona lliguen els gossos amb llonganisses. Exacte, són una mica pesats amb tot això, però bueno, jo no intento no molestar. És la constatació de la realitat de que hi ha uns anys que hi ha coses que van bé, i sobretot jo faig una broma, no? Jo dic, escolta, això de la independència, si hagués començat per Girona, hi hauria una frontera al Tordera, potser els que vulguin venir que vinguin i els que no vulguin que venir que no vinguin. Llavors, bé, jo crec que sí. Jo crec que també és la satisfacció de tenir la sort d'haver nascut en un territori, perquè jo crec que un dels grans canvis és aquesta extensió del caràcter gironí a totes les comarques. Pensa que ara ja les autoritats acadèmiques estan intentant determinar que hi ha un nou dialecte en català, que és el parlar gironí. Normalment el parlar gironí s'ha considerat part del català central, de la província de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, etc. Llavors hi ha alguns elements que són la desinhibició dels de la Garrotxa, que parlar que no els hi fa cap vergonya com parlen, i després la riquesa del vocabulari empordanès, que també els agrada no perdre-ho, i això, diríem, té una confluència a la ciutat de Girona. La ciutat de Girona és on es parla el millor català del país. I això els hi dius als de Madrid? Què els hi expliques tu de Girona? No, perquè saps què passa a Madrid? A Madrid a vegades tu els hi vens Girona i intenten anar en contra de Catalunya. O sigui, aquesta idea és que no sois... Per tant, no fa falta donar coses, però sí que tothom en parla, o sigui, a veure, seriosament t'ho dic, a mi la gent m'ha respectat bastant com a gironí i com a català, perquè jo he parlat d'una manera respectuosa, però tampoc sense cap desinhibició, he dit el que penso, no? I he intentat ser didàctic. Tampoc m'he barrejat amb gent d'aquells que no... Bueno, no m'he barrejat amb molta gent al llarg de la meva vida, però amb gent d'aquesta que tu creus que té un prejudici bàsic. Jo no tinc prejudicis. A la televisió m'ha servit molt no tenir prejudicis. Ara, políticament, allò deu ser delicat perquè bueno... A veure, Al final, tu, no sé si t'associen poc o molt, però parlàvem de Puigdemont i la teva bona relació amb ell. Jo mai m'he negat que m'he sentit molt còmode amb l'espai convergent. A l'espai convergent no existeix, té una cosa que s'hi aproxima, que és el Món Junts, però no és exactament el mateix. Però jo amb l'espai convergent, històricament, m'hi he sentit proper. Per cert, ara que parlàvem de Puigdemont, el seu exili t'ha dolgut especialment? Molt. Molt, perquè jo aquell dia vaig estar parlant amb ell. El dia que era el dia del Madrid, el dia que ell marxa, és el dia del Madrid. De fet, recordo que estàvem esmorzant a Caldes, a l'hotel on el Girona entrenava. Encara es fan algunes coses allà a Caldes, no? Sí, però estàvem allà i va començar a haver-hi el rumor de que si vindria, que si no vindria, s'havia aplicat el 155 un dia abans, havia sortit el BOE, i jo vaig parlar amb ell, ho puc explicar, i em va dir no vindré perquè no vull posar en una apretada al Girona ni ser jo el protagonista. Carles Puigdemont, persona, és així. Una persona, vull dir, que estima molt el Girona, a més, està en contacte, hi ha gent que li va posant al corrent, té trossos de la gespa, té una samarreta, té coses, veu tots els partits, senyora, comenta, hi ha gent amb les que comenta, i... Entre els quals tu, per exemple? Tu hi mantens la relació? Sí, no, ho he dit quan se m'ha preguntat, sí. Bueno, evidentment, d'una manera, diríem, ordenada com ha de ser això, que és intentant-ho veure'l de tant en quant. Sí, ho dic.
ho faig, no me n'amago, faltaria més. Però a Madrid et diuen Don És Jordi. amic meu, jo considero que és un amic meu, amb independència de tot, és amic meu. I a Madrid ets Don Jordi. Sí, Don Jordi. Hi ha restaurants, hi ha una categoria de restaurants que et diuen Don Jordi. Hi ha un amic meu que em va dir has de fer una guia de restaurants de Madrid que et diguin Don Jordi, quan entres. N'hi ha algun que no et coneguin o no? Sí, i tant, gràcies a Déu. Perquè n'hi ha molts. Gràcies o perquè n'hi ha de nous, però si no... Gràcies a Déu, gràcies a Déu. No, ara quan coincideixes un català, etc., hi ha una cosa molt curiosa que em coneixen per la veu. Perquè com que jo estic a la tertúlia d'en Basté, una emissora que tu coneixes perfectament, que es diu RAC1, et coneixen. Coneixen insospitadament. Et puges un taxi a Barcelona, estàs en un tren a Madrid o dient quina porta és i tal, i el tio al cantó que fa cua et reconeix encara que parles en castellà en aquell moment. I et tracta amb ella. On? A Madrid. Bueno, sí, també ho demano, també m'esforço. Però clar, una persona que està al darrere, perquè quan vas fitxar llavors per Endemol vau començar a fer una sèrie de coses que es veu que van funcionar de cine. Gran Hermano, Operación Triunfo, Masterchef, Tú sí que vales, Tu cara me suena, La isla de les tentaciones... Això és més recent. Sí. Això és perquè ens hem agrupat... Ara Endemol va ser comprada per un grup francès i tal. La meva gran connexió... Jo coneixia Antoni Cruz i en Mainat d'abans. Ells em van conèixer quan jo els hi vaig fer una entrevista per l'institut, per la revista de l'Institut de Jovenet, i després jo els anava a veure i els anava a saludar sempre. Al cap d'uns anys em veuen a Televisió Espanyola. Tu ets de Girona, no? Sí, fixa't, se'n recordaven. I bueno, ja ens van veure a Televisió Espanyola. Llavors, quan ells fan Operació Triunfo, aquest programa, hi havia un sector de la nostra organització interna que no li agradava que el féssim. Hi havia un sector molt purista que no li agradava. En canvi, la direcció... Perquè era molt transgressor, aquell moment. Perquè li semblava massa un Gran Hermano, etc. No volien que ho fes Televisió Espanyola, etc. I llavors es va decidir que jo tots els dilluns anés a Barcelona al programa. Com a segona persona de la casa, doncs que estés allà per una mica cobrir aquesta petita dubte que generava en alguns llocs. I aquest fet va fer que consolidés aquesta com a persona que tenia una responsabilitat allà. Jo no feia el programa, jo no feia res, jo no havia decidit res, només em consultaven i deia el que creia que podia passar, etc. Em dona aquesta connexió. Per això dic que a vegades les circumstàncies de la vida et porten cap a un lloc que no hi pots pensar. No hi ha cap projecte que t'hagi sortit malament? Home, sí, però això ho he pres molts dels de la trinca. Fem tantes coses que al final n'hi ha que no et surten bé. Llavors, mira, tot el que has de fer és tampoc tornar-te boig amb un èxit. Perquè a vegades hi ha programes que han començat molt bé i després han anat malament. O programes que els hi ha costat... Va haver un programa que va estar a punt de ser cancel·lat, que va ser Masterchef. Perquè no funcionava al principi. I després va funcionar. I com ho vau fer? No, doncs una mica de paciència i prenem mesures, posant-lo a l'hora adequada, canviant del dia, exceptuant coses, perquè el món televisiu és molt ansiós, ha estat molt ansiós, les audiències, aquí quarts de 9 al matí saps com ha anat. És cert que ara no hi ha tantes estrenes com abans. Abans hi havia molta més rotació de programes, ara n'hi ha menys. Ara hi ha molta menys rotació, també els canals no són el que eren, reparteixen menys diners de publicitat, són els nostres principals clients, però també ho són les plataformes. Per exemple, abans has esmentat Operació Triunfo, ja no ho fem en obert, ho fem a Amazon. Per cert, al setembre hi tornem. Quin és el millor producte que heu fet? A veure... O del qual et sents més orgullós tu? Que potser és el mateix o potser no. Hi ha una cosa que és la següent. Per la manera que ho vaig viure, pel fet que ho vaig viure com a Televisió Espanyola i després vaig passar a tenir-ne una responsabilitat a l'empresa, va ser Operació Triunfo. Per aquesta vinculació que tinc
molt personal. I t'emprenya que llavors... Però tots són fills, tots o germans o nebots o el que tots són parents. tots els estimes. I que gent que hagi sortit d'aquest tipus de programes llavors em malparli posteriorment, això... No me'n parla ningú. T'emprenya? No? No. Però sí que hi ha gent que igual públicament... Mira, ara penso en el cas de Risto Mejide. Va ser un personatge que d'alguna forma vau crear vosaltres i que llavors es va donar la sensació o es va dir que boicotejava fins i tot el programa des de dins, parlar malament dels productors, del presentador del moment, Jesús Vázquez. No sé si aquest perfil de gent llavors us empipa. No, Risto, que és un tipus que està... Bueno, porta molts anys, i en el món de la televisió. Però els ha fet després, els anys. Sí, el seu esclat llavors no era ningú encara. Però també permeten que em digui que també Risto va portar molt el seu personatge al programa en un moment donat, perquè, a més, tu has d'anar provant coses i has de veure si s'ha d'anar cap aquí o s'ha d'anar cap allà. Per exemple, en el món d'avui seria molt difícil entendre la figura d'en Risto, perquè ara hi ha un punt de protecció sobre el concursant, psicològicament fins i tot, que abans no existia. Sí, és interessant això que dius. Ara és una guarderia, pràcticament. Després, la vida et porta a dir, senyors, aquí teniu la clau i el dur, ja podeu marxar, després arribes... Però mira, Jordi Cruz, a Masterchef, no intenta també ser... Això va ser... No, a veure, a vegades... A veure, estem fent televisió i, per tant, tu arriba un moment en què quan una cosa està mal feta, has de dir que està mal feta i has de fer-ho amb certa gràcia. El tema al que tu et refereixes va ser un tema en el qual podies estar més picant o menys picant, però es va voler vendre com una cosa que no era, saps? I es va voler vendre com si fos un tema de menyspreu psicològic i va tenir que sortir la mateixa concursant a dir que no, que era un pique que anaven fent. Per tant, jo no vull dir això que la televisió no sigui polèmica. La televisió és polèmica perquè és a lo que dediquen els ciutadans més temps al dia, a veure'l tant a la tele com a altres llocs, i perquè entra en continguts. Avui la televisió convencional, comparat amb els continguts que ja s'estan veient, no parlo de pornografies ni coses d'aquestes, però continguts, diríem, adults clarament, etc i tal, és la mare de la caritat, una mare de la caritat, I aquests formats donen la sensació que no s'acaben d'esgotar mai, no? Perquè... No, al final la gent el que vol és entretenir-se, passar-s'ho bé, tenir una possibilitat de comentar-ho amb els altres. Per exemple, ara tenim un format que ha tingut molt èxit, que és la Isla de les Tentaciones. Aquest en Montoya, tothom en parla d'aquest en Montoya. Et puc dir que el veuen la gent de més de 30 anys és el públic majoritari. Universitaris. No et dic els futbolistes. Els futbolistes els agrada això perquè és una manera de xafardejar i en el vestuari compartir una experiència i té un funcionament en xarxes. Tothom el coneix. En Montoya aquest tothom en parla. Quanta gent t'ha preguntat per Montoya, tu? Molta, però vaja, no puc dir res perquè ni el conec, ni l'he vist. És que hi ha gent que fins i tot es pensa que això no pot ser, és a dir, que no pot ser real, que pot estar sobreactuat o guionitzat. Jo vaig preguntar com ha anat això de Montoya. I què et van dir? I em van dir, ho vèiem a venir. A vegades veus gent que té una predisposició a l'espectacle, no? Benvinguts amb aquest tipus de programa. Clar, hi havia una predisposició. Llavors, hi havia el productor executiu i el director que hi era en aquell moment. O sigui, la màxima responsabilitat del programa, no el programa de l'empresa, d'aquella productora, que es diu Cuarzo, hi era. Llavors va demanar una altra càmera i, a més, que hi hagués un altre cantó esperant perquè veien que la situació... S'ho podia portar. Ho podia portar. I a més, clar, quan es va posar a córrer, tu no saps si el pararan o no el pararan o entrar a l'altre cantó. No per la violència, perquè estava comprovat que ell no era un home violent, però perquè tampoc havia d'anar tan lluny, no? Imagina que en aquell moment la seva xicota estés allà repassant la lliçó. Home, televisivament va ser un moment
No sé si estava repassant la lliçó. No? Va ser un gran... Pot ser. Brutal, és un moment, sí. no? O sigui, tu com és un moment. Escolta, com t'hàgim de dir, del món de la comunicació... A mi hi ha gent que després m'ha trucat i m'ha dit que això no és constructiu, la gent jove, etc. Bueno, nosaltres tampoc tenim la responsabilitat de fer tot això. Nosaltres el que hem d'intentar traslladar que això no és la vida, sinó que això és una diversió, saps? I que és passar-s'ho bé, i que és comentar-ho amb els amics, i veure que al final... jo n'he conegut alguns d'aquests nois i noies, són molt bons nanos, molt bones noies, i bueno, ells s'ho han pres també com una diversió, i de fet, hi ha aquesta cosa que ells sempre estan, quan són parella, que intenten provar que realment poden mantenir aquesta relació. Llavors, pensar que el país l'ha d'educar un programa d'aquests no és així, perquè a més no hi ha cap manera de traslladar, no traslladem un discurs pel qual diríem aquesta és la línia correcta, sinó que expliquem una situació que s'aproxima molt a que si veiessis una pel·lícula i que tothom sap que és una ficció. I ja està. Home, ara l'esteu estirant fins i tot a Supervivientes, no? També és... També hi és, sí. També és vostre, també hi és. Sí. I fins després fem molta ficció, hi ha una companyia al grup que és Diagonal, que fa sèries com La Catedral del Mar, fa anys va fer... Bueno, està fent ara totes les tardes de ficció d'Antena 3, Jazz Music fa concursos, la companyia d'Àlex de la Iglesia, que és líder mundial en cinema fantàstic, misteriós de terror, també està en el grup. Què et falta per fer? Què t'ha quedat? Bé, encara no és que hagis plegat, no sé si tens ganes de treballar molts anys més, però què tens encara allò al cap o pendent de fer? No, res. Jo... Sents realitzat ja? No, a veure... A mi m'agrada que les coses que... O sigui, a mi m'agraden que les coses que han estat funcionant molt bé els puguem mantenir amb èxit. Perquè és molt difícil en aquests moments llançar nous programes. I, per tant, és la capacitat de saber refundar-los, canviar-los. Mira, per exemple, ara fa poc hem començat la nova temporada de Tu cara me suena. Ha estat un èxit increïble. És un programa... creat per en Tiret Rovira, el director de Jazz Music. Una de les coses que estic més satisfets és convèncer-lo perquè ell s'incorporés a Barcelona a la companyia quan en Toni Cruz i en Mainat van deixar la part de Jazz Music, jo vaig quedar a la part del holding, i en Tinet agafant la penja d'altres programes que s'havien fet, una mica el Mira que em baila, una mica Tu cara me suena, una mica l'Operació Triunfo, una mica el Lluvia d'Estrelles, coses... va anar veient un format que està en forma d'una manera extraordinària. O sigui que la amb resultats que ja no es veuen. Encara, és a dir, com l'entenem... Aguanta. Sí. Aguanta. La televisió I aguantarà lineal sempre, aguanta. Si ha passat l'època que ha passat... Bueno, ara estem veient com la televisió convencional, la lineal, Antena 3, Telecinco, TV3... Sí, allò que poses als canals i mires en directe. Ha patit molt per la reducció de publicitat, però aguanta. I el cantó... Bueno, i llavors ell va fent les seves plataformes. Va fent els seus streamings. RTV Play, A3 Play, etc. 3Cat, etc. Però també les televisions que són plataformes, la televisió de plataforma abans era un videoclub en el que tu anaves i bueno, deies el que volies baixar. Està fent gestos. Per exemple, HBO Max ha programat The White Lotus per setmanes. Vaig tenir una gran polèmica a RAC1 amb Basté per això, perquè a ell no li agrada, el vol veure seguit. I jo vaig intentar donar una explicació. Per què havíem volgut fer-ho? Perquè aquest fenomen no hagués existit si no s'hagués fet d'aquesta manera. Perquè la singularitat de les sèries de tal... Bueno, crec que la passada matinada s'ha vist l'últim als Estats Units i jo ja sé com acaba, però bueno. Són productes, les sèries setmanals o l'entreteniment setmanal, que abans era més propi de la televisió en obert, no? I ara ho estan fent les plataformes, no?
Llavors, bé, aquí vull dir que estem fent una certa convergència. Però el que mana i el que segueix havent-hi un gran consum és dels continguts. Nosaltres dediquem a fer continguts. Nosaltres no matem programes. Nosaltres fem entreteniment, sèries i pel·lícules. I quan pleguis tornaràs a Girona? Faràs una mica com ara, que passes, podríem dir, mitja setmana a Madrid, entre Madrid i Barcelona, i l'altra mitja aquí, aprofitant el cap de setmana, venir a veure el Girona... A veure, primer he de dir que jo també tinc un peu una mica a Barcelona perquè part de les empreses estan a Barcelona, no? I també es produeix a Barcelona. I això em permet allò fer una setmana madrilenya pues, una mica reduïda. Jo fa poc em vaig quedar tota una setmana a Girona perquè tenia coses diverses entre Girona i Barcelona. Llavors, quan tornava a mitja tarda amb el tren o quan aquell dia l'havia passat a Girona, m'anava allò al final de la tarda a donar un vol, trobava tanta gent que em deia però què fas per aquí si és dimarts? Què fas per aquí si és dimecres? Sí que vaig arribar a la conclusió que jo he de desaparèixer dimarts, dimecres i dijous perquè no se m'espera. Llavors, si no, hauria de donar masses explicacions. Sí que no t'hi veus. Ets la mal seient. No m'hi veig, perquè, de més, tinc la sort que els propietaris d'aquesta empresa volen que continuï vinculat, però ja d'una altra manera, no? És a dir, jo intento aixecar-me els dilluns al matí a Girona i sempre que puc dijous al vespre dormir a Girona. Què et dona Girona? Bueno, em dona una enorme... Mira, això ho vaig notar al confinament. El confinament em va donar seguretat. El dia abans del confinament vaig decidir agafar el tren i venir-me'n a Girona. Vaig estar pensant-ho. I jo sabia que hauria de tenir bastanta feina, però a distància, i que no aniria al despatx, per tant me'n vaig anar. Al cap d'una estona vaig sortir al carrer, estava a punt d'esclatar ja, de decidir-se, era 24 hores abans, aquell dia el Consell de Ministres ho aprovava, vaig sortir al carrer i vaig trobar un parell de persones que d'una manera o una altra em van dir que si necessitava algú els hi digués, saps? Una a la porta d'una clínica, l'altra no sé què, l'altra, escolta, jo muntaré que té una carnisseria, i vaig dir, això a Madrid no ho faria. Per tant, vaig tenir aquesta sensació de seguretat. Jo tinc aquí em sento molt segur, molt a casa, molt còmode, molt anònim, encara que surts pel carrer i vas trobant romagueres i dius, d'aquí mitja hora arribo, i no arribes. Però tu també t'agrada parar-te, no? També paro, sí, m'agrada parar, perquè així m'agrada estar al corrent. És una altra manera de dir-ho, això. Sí, no als nivells de l'estimat Quim Nadal, que és l'home que sap més coses de Girona, però gairebé. Soc un escolanet, el cantador. Un dia també el convidarem. Anirem acabant, Jordi, amb una petita... Digue'm. Un petit test de preguntes ràpides, si et sembla, intentarem resoldre això amb una o dues paraules, i a veure què me'n dius al respecte. Ja que tu et dediques al que et dediques, programa de tele. El programa de tele, doncs mira, Operació Triunfo. Una sèrie. Una sèrie. Ara sí que m'has enganxat perquè... No cal que l'hagis fet a tu. No, però... Mira, d'aquestes contemporànies, a mi em va agradar molt la Catedral del Mar, que és nostra, també que és nostra, però m'ha agradat molt de White Lotus, de la Resenys. L'has mencionat abans. Una cançó. Una cançó, m'agrada qualsevol gran cançó de Van Morrison. Un llibre? Un llibre... Tinc molts llibres que m'agradin. No tinc un sol llibre que m'agradi i per tant aquí no sóc capaç de contestar-te perquè m'agraden molts, però sóc un clàssic i el món... M'agrada els llibres de dietaris de pla. No el quadern gris i tal, que està molt bé, però notes del Capvesprol, les notes disperses, m'agraden molt. Una emoticona que utilitzis? Meves, me'n fan meves que hi surto jo. Molt bé, aquestes són les que t'agraden. Sí, tinc vàries, en tinc una molt maca que surto amb una llagosta i una altra que surto amb un puro. Veus?
Després te n'envio alguna. Molt bé. Un menjar. Un menjar. Tu com a bon vivant. A veure, per mi, el plat central per mi de la meva vida que m'ha fet fer quilòmetres, n'hi ha algun més que t'ho puc dir, és els canelons. Em pensava que em diries peus de porc. Els canelons. Els peus de porc m'agraden molt. Vaig anar un dia amb en Mitchell a Can Ribes de Sant Gregori, que hi ha uns peus de porc excel·lents, i en Mitchell va demanar de primer cargols i de segon peus de porc. Em va guanyar catalinitat, però molt més... Exacte. Gimnàs o dieta? Gimnàs, no he anat mai al gimnàs, però camino 7 quilòmetres cada dia. Ah, està bé. Sí. 7 per què? Que és de casa Bueno, a la feina, perquè és no ho la crec. volta al Retiro i tal. Aquí vaig a Sant Daniel i faig 9-10, o l'estany de Banyoles, que són 7. Avui he fet l'estany de Banyoles. Ah, veus que bé. 7 quilòmetres. I si no, el retiro. El Retiro, 7 quilòmetres, fent unes trampes perquè arribi 7. Què vols dir? Vaig 2 vegades, giro aquí. De rutines. Val. Un lloc que t'inspiri. M'inspira molt Llafranc. Llafranc m'inspira molt. Per tant, m'estàs gairebé responent la següent. Digue'm. Mar o muntanya. Soc de mar i per mi el moment de màxima felicitat és passejar amb la barqueta que tinc per la Costa Brava i si no, a la terrassa de casa davant de mar, prendre'm un whisket de Malta i fumar-me un puro. Un hobby, no sé si pot ser el mateix. No, tens més. Sí que en tinc, però el hobby són les excursions futbolístiques. A mi m'encanta anar-me'n 2 dies per veure un partit de futbol. Vas a dinar, viatges, estàs amb els nebots, amb amics. Això és un hobby que m'agrada, que no el puc fer tant com vull, i l'altre és fer excursions. Jo vaig prometre que si el Girona pujava, l'any que va pujar, per primera vegada, faria la Costa Brava a peu. I vaig fer la Costa Brava a peu. Sí? Sí. M'explica això, durant quan? Com ho vas fer, com el camí a Santiago? Trossos, però ben organitzat. Em feia venir a buscar, o agafava un taxi que em portava després. No, jo feia els trossos a peu i quan acabava l'etapa tornava. I després menjar i... Sempre. Clar, no, sí. Això no falta mai. I... Però ho dic sense cap vergonya. A mi m'agrada molt menjar. És de les millors coses del món. No, que sí. Però no desconeixia que havies fet aquesta juguesca i que la vas haver Això va complir ser sol. l'Albert Tom. L'Albert Tom. Amb l'Albert, sí. L'Albert Tom, un dia estava amb ell, que hi havia fet alguna cosa. L'Albert Tom, el primer any que va fer Islàndia, a RAC1, em va anomenar ambaixador d'Islàndia a Madrid. I llavors jo sortia cada 15 dies i explicava una historieta. I un dia vaig anar al plató. I allà em va dir, què faries perquè pugés tu pujaries a Montserrat? Vaig dir, poca cosa. Aquí pugem els Àngels. Ara es puja a Sant Miquel. Abans la gent pujava als Àngels, ara puja a Sant Miquel. I vaig dir, jo faré la Costa Brava a peu. Però no vaig dir el termini, ni quan tardaria, ni quan s'ho faria, ni quantes etapes. I quantes van ser al final? O quants dies? Vintena llarga, però bueno, al llarg de mesos. Sí. Tampoc... O sigui, abans que acabés l'altra temporada. Bé. Una fòbia? Mira, hi ha animals que no... No. Les serps, les rates, tot això, i també hi ha humans que també tinc una mica de poden semblar. Però ho suporto. Una virtut? Una virtut, jo crec que tinc... jo crec que soc lleal. Un defecte? Un defecte, a vegades soc mandrós. Un esportista? Quan una cosa no m'estimula gaire. Un esportista? Home, un esportista... A veure, jo sóc un gran admirador de Johan Cruyff. Per lo que ha representat i m'ha acompanyat tota la meva vida i la seva manera d'entendre el futbol. Un referent a la vida? Un referent a la vida, els meus pares. Una meta per aconseguir? Una meta per aconseguir és... en queden? Instal·lar-me a Girona sense que em preguntin què cony faig per Girona entre setmana. Un valor de vida? Un valor de vida, l'amistat. I un valor que et transmeti el Girona? Un valor que em transmeti el Girona, fixa't, el Girona em transmet nostàlgia, sempre. Però em trasllada sobretot una gran sensació que és de pertenença. Aquí a Girona, la gent, fa anys, podia ser
del Barça, de l'Espanyol i tal, i era del Girona. El Girona pues, hi venia poca gent al futbol, etc. Però aquests anys jo crec que l'estem vivint, és una cosa que no trobem en un altre lloc, que és pertenença. I una pertenença, diríem, fidel i ideal, de tal manera que a vegades estem molt tranquils quan hauríem d'estar neguitosos. Saps què vull dir? I a vegades ens passa això de que, vinga, ja ens en sortirem, saps? Hauríem de patir una mica més. Doncs perquè no se te'n vagi mai aquest sentiment, acabarem l'entrevista, la conversa amb un petit detall que et volem regalar, que és samarreta del Girona, de la primera equipació, a més amb l'emblema d'Orgull Gironí aquí al davant, aquesta edició limitada, i amb el teu nom a l'esquena. Hombre, t'ho agraeixo molt perquè tinc unes quantes samarretes del Girona i tinc algun petit record del Girona i per tant, doncs, home, aquest doncs, el guardaré. Aquestes no me'ls poso, Aquesta són per guardar. La tenies, aquesta? Tenia, aquest any, el dia del meu aniversari, els meus abans em regalar la de la Champions. Doncs ara també tindràs aquesta. Llavors ara tinc aquesta i a més veig que heu tingut el detall d'agafar una talla... Que et puguin haver per si te la vols posar. Grossa. Però a vegades et regalen coses que són de talles petites, saps? Ho hem fet bé, doncs, no? I ho he fet bé. El departament de producció del podcast, impecable. El departament de producció que em doni el currículum. Molt bé. No està fàcil, però ens ho podem mirar. Escolta'm, Jordi, moltes gràcies per acompanyar-nos. Em deixes dir una cosa abans que acabi? Saps que jo vaig estar a punt de ser speaker de Montilivi? No, això no ho sabia. Quan l'Ernest Mascort, ja molt gran, de Ràdio Girona, es retirava, va dir: això ha de quedar entre nosaltres aquella, entre els 4 o 5. I em va dir: vull que sigui en Jordi Bosch. Què, vas dir que no, per sort? No, perquè no era possible, perquè jo havia de fer coses i havia de fer connexions a vegades i trucar a la ràdio, no es donava el partit en directe, i recordo que ho vam parlar amb en Narcís, etc. i es va dir: no pot ser. Però t'hauria agradat o no? Home, m'hauria agradat fer el que fas tu, que hi dones un sentit d'entreteniment i d'espectacle. De fet, hi ha una cosa que tu no saps, però fa anys m'ho va explicar l'Àlex Granell. Quan tu canvies una cosa i li dius d'una manera diferent, es paren i miren cap allà dalt a veure què t'ha passat. La gent s'acostuma. Tu sempre dius el mateix, amb una mateixa rutina, però a vegades has fet alguna cosa. Doncs recordo que el vaig trucar precisament quan tu vas fer el llibre i li vaig dir: com el veieu? Sí que veiem una cosa, que és quan canvia una cosa, parem, mirem, ens en donem compte perquè canvia, perquè saps que... A vegades ens sembla que no hi siguem, però mira, al final també se n'adonen i quan hi ha coses que fem diferent, doncs... Exacte. Però res, escolta, t'ho vaig guardar tot el temps que vaig poder. Doncs t'ho agraeixo, perquè si no hauríem viscut aquests grans anys dels Girona que hem viscut últimament. Pel retiro algun dia també te'l pots posar, aquesta moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Fins una altra.